Telefònica us ofereix aquest espai. Castanyer és una empresa familiar i ens dediquem a la fabricació d'espardenyes amb la vessant moda i luxe. Nosaltres actualment estem fent una espardenya que l'únic que té d'espardenya és el component de iute, perquè l'altre té un gran component de moda i d'articles de luxe. I això és una mica el que ens fa diferent de la resta de competidors, perquè hem fugit de l'espardenya clàssica i que en aquest moment s'està produint sense massa valor afegit. L'última novetat de Castanyex és una novetat de venda per internet que es diu lamodastreet.com. Hem potenciat molt les botigues pròpies, en aquest moment en tenim 15 i tenim projectes d'apertura de botigues a països de l'Orient Mitjà, Estats Units i Centroamèrica. Creiem que les botigues pròpies, a part del propi negoci que ens dona la nostra empresa, permeten poder ensenyar la col·lecció amb tota la seva amplitud. Govern de Catalunya. Us ha ofert aquest espai.